Diu la llegenda que per les terres del Montblanc hi vivia un drac que tenia aterrida a tota la població. El drac terrible portava anys devorant persones i ramats sencers de bestiar. i ningú podia viure tranquil. I un dia el rei va decidir buscar una solució al problema. Poder portar una vida normal. Havien d'aconseguir que el drac no tingués gana. I per això es va decidir que cada dia oferirien a la bèstia una persona escollida a l'atzar. I així, la resta dels vilatans podrien viure tranquils. Almenys per aquella jornada. La sort va voler que la primera víctima en sacrifici fos... la filla del rei! La jove i vella princesa va entrar en desconsol. Però també tot el poble, que l'estimava i l'adorava. I que varen demanar clemència al pare de la noia. Però el rei, fidel a les seves decisions, va acceptar el que l'atzar havia marcat. I amb molta pena va enviar la seva estimada filla cap a la cova del drac per al seu sacrifici. Oh! Però de sobte, muntat en un cavall blanc, va aparèixer un cavaller. El seu nom era Jordi i venia a salvar a la princesa. I tota la població de Montblanc va lluitar de la manera més heroica i valenta contra el drac. I, finalment, va aconseguir travessar-lo amb la seva llarga llança. D'aquesta manera, el cavaller no només va vèncer el drac. I va alliberar a tota la població d'aquell horror. I també va salvar a la princesa d'una mort segura. El rei, agraït, va oferir-li a la seva gentil filla en matrimoni. Però el cavaller no va voler acceptar aquell honor. Va agafar el seu cavall blanc i va marxar. Al cap d'uns dies, allà on el cavaller havia matat el drac, I va sortir un roser de flors vermelles com la sang del drac vençut. Catacric, catacrac, aquesta llegenda s'ha acabat. Al carrer ja veu la princesa que el drac vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escalabrat. La pobra princesa visca s'ha salvat.